La situació actual el que ha provocat és que tinguem una precarietat a l'hora de tenir moltes persones, moltes famílies que han vingut de la zona metropolitana buscant preus d'habitatge més barats i acaben doncs, a Tordera, que és el municipi que de tot el Maresme doncs, té uns preus de lloguer més baixos. Què passa? Que quan arriben moltes d'aquestes famílies que venen en una situació precària a Tordera i no troben aquests preus que busquen, realment, finalment, acaben... és un tema d'oferta i demanda que agafen els habitatges que estan en una situació més precària. El problema que tenim a Tordera és que tenim molts habitatges tancats, molts habitatges que són propietat de grans tenidors i de bancs, i que les màfies aprofiten per fer negoci.